Ben trobats a Sintonitza Europa. Ja sabem que les administracions públiques, les empreses de més de 50 treballadors i aquelles a qui no arribin a tants treballadors però que compleixin especials condicions acabaran tenint una bústia de denúncies. Però, i quines denúncies han de passar per aquest canal? Sols les de corrupció? No. Totes aquelles que afectin o puguin afectar els interessos de la Unió Europea. I la corrupció és només una part de les denúncies que tindrem. Segons la directiva 2019/1937 de whistleblowers, almenys el canal i la bústia de denúncies i també els instructors hauran d'estar preparats per atendre denúncies sobre qualsevol contacte públic, sigui quina sigui la institució implicada i la quantia, i sigui quin sigui, per altra part, persona física o jurídica que ho hagi signat. Serveis, productes i mercats financers, préstecs, hipoteques, comissions, riscos, usura i també, com ja hem vist en un vídeo anterior, els lloguers. Prevenció de blanqueig de capitals, compliment legal, allò que en diem la compliance. Finançament del terrorisme, designar i assenyalar qui compleix les condicions d'ajuda al terrorista. Seguretat dels productes que puguin adquirir-se dins del territori de la Unió, qualsevol producte que es pugui adquirir. Conformitat dels productes, béns i serveis sotmesos a la legislació europea, tot i que no afecti a la seguretat dels mateixos. És a dir, des del que comprem a Amazon fins a el que puguis adquirir en el súper de la cantonada. Seguretat del transport, sigui per carretera, tren, avió, fluvial, marítim, control i vigilància dels mateixos, duanes, estic pensant ja especialment en Frontex. Protecció de l'entorn, urbanisme, medi ambient, caça. Protecció davant les radiacions, clíniques, hospitals, antenes de telecomunicacions, wifi. Seguretat nuclear, centrals i emmagatzematge i transport de residus. Seguretat dels aliments, etiquetatge, caducitat, additius. Control de pinsos i additius pels animals. I no solament pels animals, aquells additius que es poden ficar a les plantes que després es menjaran els animals. Sanitat animal, veterinària, plagues, animals de companyia. Benestar dels animals. La tauromàquia, mira tu. Abandó d'animals, agressions als mateixos. Salut pública, riscos, hospitals, farmàcia, medicació, política sanitària, polítiques ABQ, vacunacions, protecció dels consumidors de productes i serveis, inclosos en els serveis prestats per l'Estat, i especialment es cita a l'Administració de Justícia, Policia, Exèrcit i Hisenda. Protecció de la privacitat de les dades personals, transmissions transfrontereres, de dades, DPD, tractaments i fitxers, videovigilància, metadades. Seguretat de les xarxes telemàtiques i altres infraestructures crítiques, aigua, gas, electricitat i comunicacions. Sistemes d'informació, procediment, accés, forats de seguretat i resiliència. Qualsevol infraccions que afectin els interessos financers de la Unió, tal i com es contempla en l'article 325 del TFUE, lluita contra el frau, és a dir, a partir de 10.000 euros. Totes les infraccions relatives al mercat interior, tal com es contempla en l'article 26, apartat 2 del TFUE, mercat interior sense fronteres, lliure circulació de mercancies, de persones, de serveis i capitals,
mercats captius, dumping, vulneració de les directives sobre el treball. Totes les infraccions també de les normes de la Unió en matèria de competència, competència deslleial, abús de patents, contractes en exclusiva. Qualsevol activitat que hagi percebut ajudes atorgades per l'Estat, encara que no fos de diners directes de la Unió. Subvencions, garanties bancàries, especial activitat d'agències, comissions i organismes de control. Transparència, antifrau, agències de protecció de dades, comissions nacionals com la CNMC i la CNMV, que tenen que tenir sempre un mecanisme que controli el controlador. Casa Reial, Consell d'Estat, CGAE, Consell General del Poder Judicial, Consell General del Poder dels Procuradors, patronals, sindicats, confraries, clubs de futbol, fundacions, patronats, mitjans de comunicació o institucions dedicades a la formació, associacions culturals, insersos i esglésies. I en consells, el Consell d'Estat, per exemple, i com a tribunal especial, per exemple, el Tribunal de Comptes. Recordem que la directiva esmenta expressament que s'inclou en ella tota l'activitat del poder judicial. La directiva només exclou del seu control l'activitat dels jutges i magistrats en la fase deliberatòria de la sentència. Res més. Totes les infraccions relatives al mercat interior també, en relació amb els actes que infringeixen les normes de vulneració de l'impost de societat, per exemple, aquelles fiscalitats modificades per decret per la instal·lació d'un projecte empresarial, qualsevol pràctica amb finalitat d'obtenir un avantatge fiscal que permet desvirtuar l'objecte o la finalitat de la legislació aplicada de l'impost de societats o sobre l'IVA, les vacances fiscals, les desgravacions específiques, els concordats com el d'Església i Estat. A partir de la directiva, l'Estat i les comunitats autònomes hi podran afegir també més casuística, depenent de la seva assumpció de competències, i es podran afegir altres àrees que, si bé han estat regulades pel dret de la Unió o no, aquesta no creu oportuna incloure en la llista de procediments obligatoris de denúncia. Però també la pròpia empresa o institució podrà afegir temes que es puguin ser conflictius per la mateixa, com per exemple el mobbing, assetjament sexual, equiparació de càrregues i retribució en els llocs de treball, etc. Serà divertit. L'ú de la tauromàquia, sobretot. Això d'Europa. Si el vídeo el consideres interessant, s'agraeix que et subscriguis al canal i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.